ni demanar-li que sigui, però s'està parlant amb la... Com saben, avui el que ens proposem no és presentar tres llibres, sinó tenir una visió del president Tarradella i de la seva obra a través de tres llibres i dels seus corresponents autors. M'acompanyen el senyor Enric Canals, el senyor Jaume Renyer, el senyor Enric Pujol i la senyora Montserrat Catalán, que en els propers minuts desenvoluparan diverses etapes de la vida del president de Tarradellas des del seu punt de vista, des de l'òptica del seu estudi. Aquest és el tercer acte, a part de molts altres petits actes que s'han anat fent, que han comptat també amb el suport de la Diputació de Barcelona, però sí que és el tercer acte que fem com a Diputació per commemorar el 40è aniversari del retorn a Catalunya del president Tarradellas, amb aquesta doble presidència que ens agrada recordar de president de la Diputació i alhora de president de la Generalitat de Catalunya. Molts de vostès hi van assistir, per tant ho coneixen, vam celebrar el seminari al monestir de Poblet el mes de juny. Tenim aquesta exposició aquí a Can Serra que s'acaba ara a finals de novembre i que per tant ha estat una colla de mesos a disposició del públic amb una presència constant de persones que s'han interessat per la vida i la política i també, lògicament, institucional del president Tarradellas, i l'acte que fem avui, com els dic, és aquesta visió a través de tres llibres. A part, també volem recordar els cinc volums, que el cinquè està a punt de sortir, que en col·laboració amb l'editorial Dau des de la Diputació de Barcelona estem impulsant. Vull recordar les diferents etapes cronològiques amb autors com el Joan Escolies, el senyor Josep Lluís Martín Ramos, el senyor Carles Santacana o l'Enric Pujol, que avui també ens acompanya. Senyores, senyors, amigues i amics, vull donar les gràcies als senyors Enric Canals, Enric Pujols, encara que no hi sigui el senyor Josep Maria Ràfols i Jaume Renyer, pels seus treballs referents a la trajectòria política del president Tarradellas, i en el cas del senyor Renyer, per fer conèixer la figura del senyor Lluís Gausachs, fidel secretari del president Tarradellas a l'exili i un gran patriota. Personalment, la publicació d'aquest llibre em va produir una immensa satisfacció, perquè era l'assignatura que tenia pendent envers les persones que formaven el cercle més proper del president Tarradellas a l'exili. Després de la seva presa de possessió, el 7 d'agost de 1954, com a president de la Generalitat de Catalunya, va redactar tres ordres d'anomenament, les úniques, la del senyor Andreu Cortines, Lluís Gausachs i Víctor Torres. Les memòries del primer i del darrer ja estaven fetes, només em faltava la del senyor Gausachs, i així ho vaig manifestar al senyor Xavier Forcadell, coordinador general d'aquesta institució, i va ser ell qui li va proposar al senyor Renyer pel seu vincle amb Esquerra Republicana de Catalunya, partit que havia militat sempre el senyor Gausachs. El senyor Renyer ja havia vingut a l'arxiu a treballar per la biografia, com ha dit ell, del senyor Jaume Cornudella, un dels fundadors del Front Nacional de Catalunya, i la veritat és que, d'entrada, es va veure atret per la figura de qui va ser mestre de la República, membre de la resistència francesa i secretari particular del president Tarradellas des de 1954 a 1977. Tanmateix, el senyor Gausachs, com la seva senyora i la seva esposa, la senyora Maria Lluïsa Ferris, com la senyora Tarradellas, m'havien parlat molt dels problemes econòmics de l'exili, però la veritat és que quan jo vaig fer la selecció i posterior transcripció de la documentació que reprodueix en el llibre, junt amb el senyor Renyer, la realitat va superar amb escreix tot el que em podia imaginar. La Maria Lluïsa m'havia comentat en diferents ocasions com era de dur haver de cosir de dia i de nit per poder posar un plat a taula als seus tres fills, perquè el president li pagava al senyor Gausachs quan podia, i ella, perquè els veïns no es queixessin del soroll que feia la màquina de cosir a la nit, posava una manta a sota per amortiguar el soroll. Així el veí no li picava amb el pal de l'escombra perquè parés de cosir. També m'explicava anècdotes de quan ella, junt amb el seu espòs,
formaven part de la resistència francesa. Va ser una dona molt avançada a la seva època. El fet que el senyor Gaussacs i jo fossin fills del barri de Poblenou, vàrem tenir, des d'un bon principi, un bon feeling al treballar a la casa dels canonges. Ell m'explicava anècdotes del barri, de la seva joventut, que, com veia que jo coneixia perquè ja les havia sentit a casa, tot ho feia més fàcil. Amb l'Enric Canals i amb en Josep Maria Ràfols, els haig d'agrair que a través del documental que van fer per TV3, Josep Tarradellas, l'home que ho guardava tot, descobrissin la vessant humana del president, encara ara una gran desconeguda. Van fer una recerca exhaustiva, meticulosa, i van tractar la documentació que jo designava com a material sensible en respecte. I tot això ha donat com a resultat que el seu llibre Tarradellas, El guardià de la memòria, fos el segon més venut en les llistes de vendes poc després de la seva publicació. Recordo, com ell molt bé ha recordat ara també, que quan va venir per primera vegada a l'arxiu em va preguntar si es podia consultar tot. I al dir-li que no, que havia uns fons que s'havia de respectar la voluntat del president Tarradellas d'esperar 15 anys després de la mort de la seva esposa, em va dir, sense pensar-s'ho un moment, el de les delacions, quan l'arxiu s'obri al públic, vull ser el primer en consultar-ho. I així va ser el primer. El llibre de Josep Tarradellas, El retorn, de juny-desembre 77, és el cinquè de la biografia del president Tarradellas, a càrrec, la seva introducció, del professor Enric Pujol. El professor Pujol, com els anteriors professors que han fet les diferents introduccions dels altres quatre volums, es va veure desbordat inicialment per la quantiosa documentació que va trobar encara inèdita de la transició. Avui, crec que puc afirmar que és un dels pocs investigadors que millor coneix aquest període de la nostra història més recent. El president Tarradellas va ser el protagonista d'una Catalunya en canvi. Avui, després de 40 anys del seu retorn, la història l'ha posat en el lloc que li correspon. En els camins de la nostra història no caldrà inventar-ho tot de nou. Tenim una trajectòria de 130 presidents de la Generalitat de Catalunya que ho avalen. I, en aquell moment, a l'any 77, Josep Tarradellas la va representar i l'havia representat en un llarg i dur exili, que li va exigir molts sacrificis perquè no hem d'oblidar que Josep Tarradellas i Joan podia tornar al país quan volgués, però com a president de la nostra primera institució, no. En aquest llibre del retorn hem intentat fer palès el que el president Tarradellas va representar la seva trajectòria política, que per ell calia considerar-la com una exigència basada en uns principis de servei a Catalunya i a la democràcia. La seva acció de govern mai va excloure el pacte i la flexibilitat en les negociacions, quan els fets ho aconsellaven per defensar millor els nostres ideals. L'alta concepció que tenia del que representa servir el país li fan veure la necessitat de que Catalunya pugui disposar d'uns instruments polítics sòlids i permanents, guardant-los de la perillosa contingència de la demagogia. Trobaran en les seves actuacions que estan basades en les eines de treball per fer triomfar el reconeixement polític de Catalunya i la seva consolidació com a societat democràtica oberta als camins del progrés de la justícia. En la seva primera entrevista amb el president Suárez, just ha fet ara 40 anys, el president Tarradellas va seguir l'exemple del president Macià, que va saber aprofitar les oportunitats que li podia oferir una negociació i que saber dir no quan convenia. Estem preparant el sisè volum de la biografia del president Tarradellas, que es dirà Josep Tarradellas, president de la Generalitat restablerta. Des del gener de 1978 fins al maig de 1980, quan deixa de ser president. Confiem poder-lo tenir acabat el primer trimestre del 2018. Tota la documentació que es reproduirà en aquest volum també és inèdita. D'aquest període és quasi inexistent la constància escrita. Gràcies a totes aquestes publicacions, l'arxiu ha passat de ser un arxiu on només hi havia quatre còpies de paper de diari, segons el senyor Josep Benet, i el Salamanca de Catalunya, segons el senyor Ramon Alberg, a ser reconegut com un arxiu d'interès nacional. Si això ha estat possible, és degut a la sensibilitat
de les persones que han tingut les màximes responsabilitats a la Diputació de Barcelona. Sense elles, l'arxiu no tindria aquest reconeixement. Per acabar, em reafirmo amb el que el president Tarradella sempre deia, que només a través de la constància escrita les noves generacions podran evitar els errors que es van cometre. Gràcies per la seva atenció.